del Trail del Bisaure. La sortida i arribada és aquí on aquest minutet, que és la plaça Bisaure de Sant Quirze de Besora, d'acord? Se surt travessant els quatre cantons, es puja aquí amb lleugera pujada per aquest carrer que volta les cases barates. Ai, perdó, el barri de Sora, que no se m'enfadin els veïns. Es tira més amunt, llavors aquí planeja per mig d'uns prats, una zona que és bastant agradable de córrer, amb pista forestal, terreny d'herba, fins que enganxem el corriolet que baixa cap a Montesquiu. Això és Montesquiu. En realitat les cases no són grises, són de tots colors. El Google Earth les hi fot així. Vale? Enganxem, després de travessar el poble, el pont i la carretera que dona accés al castell de Montesquiu. Vale? Pugem pel dret i just abans d'arribar-hi ens desviem a l'esquerra per un corriol que ens porta fins a tocar del pas nivell, el que seria la font Codineta. Vale? Aquí comença primer molt suau i després més dur, que seria la pujada al pla del Radell. Vale? Aquí al principi és molt suau, després ja s'enganxa el que nosaltres en diem la pujada de l'infern, on podreu trobar aquest any també els diables dels pastorets. Hòstia, és collonut, veieu això d'aquí, és el pla del Radell. I es puja per la pujada de l'infern fins que arribem a dalt del pla del Radell. En trobareu el primer avituallament amb sòlid. Veieu, aquí hi ha la bassa. I es travessa aquest prat alpí a pocs quilòmetres de Sant Quirze. I ja enfilem, després d'una desgrimpada aquí en què s'instal·la una corda, el que seria la pujada al castell de Montesquiu.